el quiosquer de la Rambla del Celler, el senyor Javier Clemente, em va dir: oiga, el mejor artículo que l'he leído nunca. I va sortir molt bonic, tan bonic que, esclar, fins i tot el tenien emmarcat els amants de la Rambla del Celler sense que jo els conegués encara. I va ser un rebombori la seva vida, m'ho van dir els veïns de l'Escala, va ser molt maco. Jo encara no deia noms, però tothom, clar, no els coneixia, però tothom va dir: són ells, i els hi va dir. La meva il·lusió és que allà hi hagués, algun dia hi hagués una placa, al número 23, al carrer, que digués: aquí van viure Joan Grases i Maria Cabanes, o Marieta, és igual, tothom la coneixia per Marieta, els amants de la Rambla del Celler. No? Seria molt bonic perquè quedarien per sempre ells, no? Allà quedarien... A vegades ha passat això amb novel·les, personatges d'aquests, però és que a vegades pot ser un personatge de ficció, però és que en aquest cas van existir. Però em sembla ofensiu el tractament que rep la dona en general en moltes situacions, i a vegades veiem imatges, per exemple, no sé, una imatge que es veu molt quan es reuneixen a Sant Cugat, és la cambra de comerç o no sé què, fan uns premis o alguna cosa, i sempre hi ha una foto de grup, un grup multitudinari, un grup molt gran, i has d'anar comptant les dones amb els dits. Cadascú, a la mesura que ell, el paper que ell ocupi a la vida, ha d'intentar que això canviï. Jo, com que sóc escriptor i periodista, treballo en aquest sentit, i jo treballo a través de la ploma. Un pastisser dirà: què puc fer jo? Si faig pastissos, jo... Bé, doncs, no sé, alguna cosa pot ser la teva actitud. I aquests que parlen tant d'estat de dret, l'estat de dret justament és això, no? O sigui, l'estat de dret no és impedir que la gent voti, sinó l'estat de dret és impedir que la gent no estigui sota un pont. Perquè si la Constitució diu, doncs, el que diu, que tothom té dret a un habitatge, doncs aleshores, abans d'impedir que la gent voti, quan vota allò que a tu no t'agrada, el que has de fer és procurar complir la Constitució, que tant defenses, justament amb un dels elements més bàsics dels drets humans, que és aquest. A vegades els llibres tenen una coberta amb un quadre, però que no té cap incidència a la novel·la. El dissenyador gràfic l'ha posat perquè, bé, pot tenir alguna relació una mica amb el contingut, però no té una relació directa. Però en aquest cas, a la novel·la es parla del quadre aquest, està present aquest quadre en un dels llocs de l'acció, i jo volia que fos això, però no sabia si seria possible, perquè, clar, s'han de pagar drets, si no seria... Va, però és igual, finalment es va aconseguir. Si vius en un lloc, jo crec que hi portes tants anys, crec que tens una relació afectiva amb aquell lloc. Jo sóc barceloní d'origen, però de sentiment sóc santcugatenc, perquè és aquí on he establert la meva vida. I, per tant, m'estimo Sant Cugat, i aleshores m'agrada parlar literàriament de Sant Cugat perquè és un lloc que conec, m'agrada que... Les coses poden passar en qualsevol lloc del món, a vegades les mateixes coses, però m'agrada situar-les a Sant Cugat. Això, jo, d'això, em sembla que... Jo no en dic periodisme. Enviar periodistes... Duran i Lleida diu una roda de premsa, tots cap allà a posar-li el micròfon davant. Ara el senyor Tal, una altra roda de premsa. Ara parla l'Arrimadas. I què ens importa el que digui l'Arrimadas? Francament, què ens importa el que digui el senyor Duran i Lleida? Si diuen sempre el mateix. Això no és notícia. Posar el micròfon allà no cal que hi vagi el periodista. Poses un micròfon allà establert sempre i allà que vagin i anirà gravant. Les dictadures fan això. Van als mitjans, el primer que fan és anar, buscar, tapar la boca als escriptors, entre altres coses, si són dictadures ferotges, i anar als mitjans de comunicació, oi? Per amordaçar-los. És el primer que fan. El feixisme fa això. I com que jo crec que estem en un estat feixista del sud d'Europa... No és molt dur dir això? Sí, però és que el feixisme... No, és que... No, no és dur. Perquè l'únic... Saps per què sembla dur? Perquè associem la paraula feixisme amb la camisa azul i el braç alçat. I el feixisme no és això. Quan agafes el diccionari de la llengua catalana, et diu: feixisme és... algú que imposa la seva autoritat a una altra persona o grup, per la força. Ahir hi havia un miler de periodistes i 125 mitjans de comunicació internacionals, pendents de la declaració d'independència. És a dir, el planeta estava pendent de nosaltres. Molt bé. Si sortim per dir
Senyors, ahir era dilluns, avui és dimarts i demà serà dimecres. Jo no sé com es queden aquests milers de periodistes i com es queda la resta. Perquè corres el perill que la vegada que realment proclamis la independència no hi hagi ningú.